Amb aquesta ovació han rebut els dins del campus Xavi Sastre Albatorrens. No tots els dies es pot entrenar amb una doble campiona d'Europa. La jugadora de Binissalem ha guanyat aquesta temporada l'Eurolliga amb el Galatasaray i ara descansa a Mallorca uns dies abans de preparar el seu nou repte, guanyar el Mundial de Turquia, que comença el setembre. En el darrer Mundial van aconseguir pujar en el podi i aconseguir el bronze, però com que ho sabem, sabem lo difícil que era, no? Per tant, només me'n volem centrar en aquest primer grup i això que me'n marca un poc el camí a seguir, però sabem de la dificultat. Torrens s'ha jugat una estona amb els més petits i ha contestat pacientment a les seves preguntes. El principal missatge que els ha volgut transmetre és aquest. Bueno, si realment t'agrada el bàsquet, entrenar, fer feina i també disfrutar de tot el que dona el bàsquet, no només damunt la pista, sinó tot el de fora, no? En el vostre cas, tots els amics que feis, tot el que compartiu, i jo crec que són moltes les coses positives que també dona. I si m'havia de dir això, una motivació era que m'agradava tant de seguir fent feina i entrenant. Una motivació que l'ha acabat convertint en una de les millors jugadores del món. Sens dubte, Albatorrens és un bon exemple per les noves generacions.